Si vols saber com són les teves fortaleses a l'hora de liderar, si vols conèixer com són les teves competències en això d'influir en un equip i com fas per construir la confiança que necessita el teu equip, vine en aquest taller per aprendre a conèixer-te en el teu lideratge femení. Hola, el meu nom és Eva Millet, soc periodista i escriptora i m'he especialitzat en analitzar les criances contemporànies. Tinc diversos llibres, com Hiperpaternidad, del modelo mueble al modelo altar, Los hiperniños i més recentment Les madres mamíferes, on analitzo el fenomen de la criança amb aferrament o criança con apego o criança natural o fins i tot respectuosa. Us explicaré la meva xerrada a la xarxa perquè no convé criar amb etiquetes, perquè no convé comparar-se mares, entre mares, i perquè no una és millor mare perquè no ha pogut o no ha volgut donar el pit. Us espero el dia 7 de març a la xarxa.